Carles va crear una dinastia que van heretar els seus descendents, però no tots aquests van saber treure'n profit de l'enorme imperi heretat. Carles el va substituir el seu fill Felip II, aquest Felip III, el següent Felip IV i per últim, l'últim Habsburg va ser Carles II. Les diferències entre aquests monarques va ser molt evident. Carles I i Felip II van augmentar el territori que van heretar, tot i que tenien característiques molt específiques com a governants i molt diferents. En quant a la resta, els descendents de Felip II, Felip III, Felip IV i Carles II, van ser reis que nosaltres anomenem de decadència. Així com els primers es van dedicar a expansionar el seu territori i a fer-lo més gran, en el cas de Felip III, Felip IV i Carles II, el territori es va anar escurçant. Però no només això, sinó que a més en aquests casos que anomenem de decadència, els monarques van haver de menester l'ajuda d'una persona que governés en el seu nom, d'un valido, en català el privat, que era el càrrec de major confiança del monarca i que feia de governador del regne al nom del rei, normalment perquè aquest no tenia prou capacitats com per fer-ho. La barreja consanguínia dels Àustria va fer que es dubtés força de les seves capacitats. Quan Carles fou designat hereu, era massa petit i el seu avi Maximilià d'Habsburg va cedir a la seva filla Margarida d'Àustria la tutela de Carles i els seus germans. L'educació del jove Carles va ser feta en els comtats de Flandes i es va basar tant en la cultura flamenca com en els ideals humanistes. El 5 de gener de 1515, quan acabava de complir 15 anys, l'emperador Maximilià el va declarar en majoria d'edat i el va nomenar senyor dels Països Baixos. Quan a l'entronament a Castella, com que havia estat educat a Flandes, una cort estrangera, de seguida es va trobar amb l'oposició de la noblesa. Així, 3 anys més tard del seu entronament als Països Baixos, per solucionar el conflicte amb les corts, aquests li van fer un seguit de peticions que el rei va acceptar. Aquestes peticions eren que aprengués el castellà, que no concedís nomenaments estrangers, la prohibició de la sortida de metalls preciosos i cavalls de Castella i que tractés més respectuosament a la seva mare Joana, reclosa en aquells moments a Tordesillas i declarada enajenada mental. Als 26 anys es va casar amb la seva cosina Isabel de Portugal, filla del rei Manuel I de Portugal i de Maria d'Aragó, la seva tieta. D'aquesta unió nasqueren 7 fills legítims, però també va tenir altres. Se'n coneixen com a mínim 5 d'il·legítims, clar. El seu regnat no va ser gens pacífic. Durant tots els seus anys com a monarca gairebé no va poder viure ni un sol any en pau. I la primera fita que va portar a terme va comprar el títol d'emperador del Sacre Imperi Alemany i va destinar tots els seus esforços a aconseguir-ho. El 1519, aleshores, després de la mort del rei Maximilià d'Àustria, el seu avi, Carles hagué de demanar a les ciutats un impost extraordinari per fer front a les despeses ocasionades per l'accés a la dignitat imperial alemanya. Aquesta petició va ser la que va provocar la revolta de les comunitats de Castella, protagonitzada sobretot per les classes urbanes i comerciants, artesans i petita noblesa de la majoria de les ciutats de Castella, els anomenats comuneros, que van ser derrotats i els seus cabdills, tots ells, van ser executats. A la corona d'Aragó també van sorgir forces conflictes socials, perquè estaven afectats per una situació econòmica greu degut a la pèrdua del comerç mediterrani. A València, un moviment anomenat de Germanies, iniciat el 1519 per la falta de direcció del país, ja que els dirigents s'havien marxat per por a la pesta, va provocar també un aixecament popular. Van ser vençuts i durament reprimits. A Mallorca hi va haver un moviment semblant,
però també van ser vençuts per les tropes imperials. El 1555, amb la creació del Consell d'Itàlia, Carles I va decidir desvincular el regne de Nàpols de la corona d'Aragó i passava directament sota el seu control. Quan a Catalunya la situació de crisi econòmica que es vivia va impulsar el que s'anomenarà el bandolerisme, activitat criminal duta a terme per bandes armades comandades per uns capitosts. Els bandolers no tenien per què ser lladres. Molts eren mercenaris o antics guerrers de nobles que no tenien feina. I a vegades eren els mateixos senyors empobrits de la massa noblesa que van optar per aquest modus de vida. Un altre fet important que es va succeir en aquest període va ser la revolta luterana, el 1531, i que va donar origen a el que nosaltres anomenarem les guerres protestants, i que van heretar tots els seus descendents: Felip II, Felip III, Felip IV i, per últim, Carles II. En política exterior també es va produir un engrandiment del seu territori. Per un costat, Hernán Cortés va conquerir Mèxic, Pizarro, Perú, Almagro, Xile, i així anem traient una llarga llista de conquestes que faran tota Sud-amèrica i Centreamèrica, gairebé tota, sota el seu poder. En quant a França, Carles va mantenir una guerra de 25 anys amb Francesc I, pel control inicialment d'Itàlia i posteriorment fins i tot de Flandes. Va ser el principal problema de Carles i va portar Francesc I a la busca d'aliances, per exemple, amb els turcs. Els otomans o turcs també van ser un dels greus problemes que va tenir l'emperador. Només accedir al poder va haver d'enfrontar-se amb ells a les portes de Viena. Els germans Barba-roja van ser un autèntic mal de cap a la Mediterrània, impedint la seva navegació comercial. Catalunya i València van viure una crisi econòmica important per culpa d'aquestes circumstàncies i les costes mediterrànies de la península Ibèrica van viure un autèntic malson, ja que aquestes van ser atacades en diverses ocasions, les illes, els ports i les ciutats patien constants assetjaments i fins i tot va arribar a conquerir Gibraltar. Finalment, Carles, malalt i cansat, va decidir abandonar el poder. Va abdicar. En les abdicacions de Brussel·les, Carles va deixar el govern imperial al seu germà Fernando, perquè considerava que l'educació radicalment catòlica del seu fill Felipe convertiria la seva herència en un autèntic bany de sang. Així doncs, va deixar la resta de les corones i també les Índies al seu fill, però el va allunyar del conflicte luterà, cosa que no va impedir que també s'estengués i que també acabés amb autèntics conflictes i guerres armades.